Molt bé, el millor servei de totes maneres és el dels inflables i monitors perquè els pares queden descansats, que inclús si ho hauria de tornar a fer, els agafaria tot el dia. I el de més, genial, el DJ i tot, molt amables i les 24 hores, vull dir que superbé. A més, hem fet canvis d'última hora i s'ha adaptat superbé, el DJ molt, molt, molt bé. Molt content. Molt divertit. Que també diferent. I el mateix el dia tornaríeu a fer. Hombre, tens sí. De pensar-ho. Amb la mateixa gent i el mateix servei. Que